d'Acció Ciutadana, Josep Maria Cibis, vicepresident segon del Consell Assessor del Pla Integral del Poble Gitano, Àngel Jiménez, Xavier Garriga, director general d'Acció Comunitària. Tots vosaltres coneixeu per la seva feina, està sempre al peu del canó, igual que ho està el Ramon Vilchez, que ens acompanya també, el subdirector general, des del principi, ja des del primer Pla Integral i tot el seguiment en aquest segon Pla Integral. Tio José, benvingut també en aquest acte de presentació del segon Pla Integral del Poble Gitano. La Xodi Bes, bon dia a tothom. Bé, començaré una mica pel principi, és evident, pel final. És evident que avui no fem un acte protocolari, avui no ens hem trobat aquí a casa vostra, al Departament de Governació, per fer una declaració d'intencions, que sempre estan bé també, les declaracions d'intencions, sobretot si després es compleixen. Avui ens hem reunit aquí per presentar un segon pla integral, per tant no una declaració d'intencions, per tant no una proposta poc concreta, un pla integral, un segon pla integral que es pot tocar, que es pot llegir, que es pot veure totes i cadascuna de les actuacions que van acompanyades a més, que és el més important, dels recursos econòmics per poder executar, per poder fer realitat aquestes actuacions. Per tant, no és una declaració, no és una declaració de bona voluntat, és la confiança recíproca que ens tenim entre l'administració i les entitats del poble gitano, recollides negre sobre blanc, amb un document que no és un document d'intencions, que és un document que és un pla integral aprovat pel govern del país, aprovat pel govern de Catalunya dimarts passat. Per tant, continuem des del govern del país en la línia d'estar al costat del poble gitano, com va ser el primer pla integral, un pla integral que ha fet de llebre, si em permeteu l'expressió, cative, que ha fet de model a imitar, a seguir, segurament per altres administracions, segurament per altres governs, i d'això es tracta, d'anar passant al davant. Deia que no és una declaració d'intencions, que no és fum, sinó que hi ha també uns recursos econòmics. La coma li ha jugat una mala passada, el decimal li ha jugat una mala passada al secretari d'Acció Ciutadana quan parlava de 3.500 milions, 3 milions i mig, més de 3 milions i mig de recursos econòmics concrets per tirar endavant aquest segon pla integral del poble gitano. Com deia el Josep Maria Cibis, vam finalitzar el novembre de l'any passat el primer pla integral del poble gitano. Per tant, era molt important haver-hi un primer, però a vegades és molt senzill haver el primer de moltes coses. El primer festival, el primer programa, el primer pla, el primer... És important un primer, però el que té valor és que hi hagi un segon i un tercer, perquè la feina continua. Les necessitats són moltes i a mesura que les anem cobrint, a mesura que anem caminant, ens adonem del que falta, del que queda, del que resta pel camí, oi? Però l'any passat hi va haver el primer pla integral del poble gitano que va venir a cobrir, com deia també el vicepresident, un període comprès entre els anys 2005 i el 2008. Per tant, han estat 4 anys de moltes experiències, 4 anys de molt aprenentatge recíproc per les dues parts. La dinàmica de les administracions públiques en general, i en concret el funcionament propi dels departaments del govern de Catalunya, dels governs de la Generalitat, s'han enriquit. S'han enriquit gràcies al treball conjunt, al treball diari, permanent, però no improvisat, perquè no porta enlloc, sinó el treball planificat entre associacions gitanes i progitanes i alhora tècniques i tècnics d'altres entitats, ens locals, ajuntaments, associacions municipalistes, departaments del govern. Ens hem enriquit tots. El repte d'haver estat la primera vegada a la nostra història a tirar endavant una política integral de caràcter transversal dirigida al poble gitano en estreta col·laboració amb les persones gitanes ha estat molt gran. Això és molt gran, que diu un anunci, això és molt gran. I no és casual. De casualitat a la vida n'hi ha poques, molt poques. Es deu a la perseverança, a la tossuderia, i jo crec que va ser important la feina de tots, però també des del punt de vista polític la feina de la consellera Anna Simó, en aquell moment, arremangant-se. Sabeu que la consellera Simó és d'aquelles persones que s'arremanguen, i diu, això ho hem de tirar endavant. Diu, ningú ens va dir que seria fàcil, no, ningú ens ho va dir, però ho hem de tirar endavant.
es va tirar endavant aquell primer pla integral, com deia, en estreta col·laboració amb tothom. I aquest primer repte, un cop fetes les valoracions corresponents, les valoracions oportunes, que hi van ser, jo recordo aquí en aquesta sala, fent la valoració del primer pla integral del poble gitano, i el que em va agradar més per damunt de tot va ser l'alt nivell d'autoexigència, perquè aquí de flors no se'n tirava ningú. L'exigència va ser molt gran, dient, escolta, no ho han fet prou bé, no pot ser, hem de fer més no sé què. Per tant, això diu molt en favor dels resultats finals. La veritat és que semblava que aquelles valoracions tenien un to pessimista, i no era un to pessimista, era un to de l'ambició, que vol dir, han fet un primer pas, ens han parat el primer replà de l'escala, i ara volem pujar al segon replà, i després anirem al tercer i on calgui. Però és des de l'autoexigència, no des de l'autocomplaença, que s'avança, que es camina endavant. Per tant, els nous objectius que ens plantegem ara, aquests nous objectius en el segon pla integral, pel període 2009-2013, fixeu-vos si és important tenir un full de ruta, un recorregut, perquè els representants polítics avui hi som i demà no. Avui hi ha uns representants polítics al capdavant d'unes institucions, demà n'hi ha uns altres, i això ha de ser d'aquesta manera. Però fixeu-vos si és important la feina que hem fet de deixar marcat un recorregut, un pla, amb unes anualitats, ja fins al 2013. Per tant, això no ho canvia ningú. Després del 2013 haurem de fer més, i a més amb més ambició encara. Però seria una irresponsabilitat que impulséssim polítiques, per bones que fossin, basades en el dia a dia, basades en la improvisació, i hem de fer recorreguts de mig i llarg termini per poder garantir les polítiques que s'estan fent, que no estiguin condicionades a una persona, a un equip, a un moment conjuntural, sinó que tingui continuïtat. Aquests nous objectius, com deia, pel període 2009-2013, tenen a veure amb el fet d'aconseguir, això és molt important, vosaltres ho heu dit, aconseguir més participació encara de la que hem assolit en aquest primer pla integral, i que aquesta participació, a més, sigui més protagonista, sigui més diversa, sigui més de base. Aquestes eren unes de les conclusions també de quan fèiem valoració del primer pla integral. Ho hem de fer entre tots, però la gent de base, la participació, les entitats, els protagonistes han de tenir un paper cabdal, i ho hem d'aconseguir entre tots, perquè aquest no és un pla integral per desar-lo a l'armari, no és un pla integral per posar-lo allò, per lluir-lo allà, sí que l'hem de lluir tots, però no és per fer bonic, perquè escolteu, si hagués estat un pla integral per fer bonic, segur que en el país hi ha moltes empreses i gabinets de comunicació, hi ha consultores que tu pagues uns diners, els fas un encàrrec i et resolen un magnífic pla integral o el que calgui. No. Aquest és un pla integral real, aquest ha sorgit de la gent, de les entitats, de les associacions, i aporta la consignació pressupostària econòmica corresponent al costat. Per tant, aquest sorgeix de la base, però encara més hem d'aconseguir que aquest segon pla sigui molt més participatiu, molt més de tothom, molt més de la gent que viu en primera instància, a títol individual però a títol associatiu, la realitat del poble gitano, i la vol canviar millor. La participació ciutadana, per tant, continua sent la clau principal de l'èxit de les actuacions derivades de les polítiques públiques en general. I en el cas que ocupa, en el cas que pertoca a la participació gitana, ha de ser la veritable, l'autèntica protagonista quant a les polítiques públiques del govern de Catalunya, del govern del país, dirigides al poble gitano. Per tant, bé, ho continuarem fent, amb la companyia de tots, no? Continuarem treballant partint del diàleg igualitari entre persones gitanes i no gitanes, provinents de la societat civil organitzada i no tan organitzada, així com també d'altres institucions. Per sort, entomem un camí ja iniciat fa molts anys per un grup de persones gitanes i no gitanes compromeses de debò a aconseguir la igualtat del poble gitano i el reconeixement de la seva diferència.